Muchas gracias, señor Marqués. Sí, señora Gea, yo animar de parte, porque tampoco tenemos. En la parte de la exposición, yo siempre había entendido, porque sí se comenta siempre, que la parte expositiva era un poco la parte de la literatura, que se me daba la mano, pues a lo mejor no digo que no se me ha a mí no, porque no soy yo el autor de la moción. Que si le daba la mano que ha hecho la moción, muy bien, pero es una floral, es una parte literaria. El que anem és a la part del que demanem, a la part que interessa, el que anem a fer. Vostè com a part de l'equip de govern, membre del PP i per tant membre del mateix partit que està governant en la Generalitat, vostè no està d'acord en reclamar-li que no retalli allò que ha retallat. I vostè ha dit, primera, tenim una educació envejable. Jo no sé si vostè se coneix l'informe PISA, però si se coneix l'informe PISA, doncs bueno, l'informe PISA mos en dona per dalt i per baix. No solament l'informe PISA, qualsevol informe que parli del nivell d'escolarització, no, perdó, d'escolarització, de rentabilitat educativa dels nostres alumnes, precisament no es deixa en molt bon lloc. Però per davall, a nivell de l'estat espanyol, per davall de moltíssimes autonomies. Vostè mira només el percentatge del PIB que gasta el País Basc, que gasta Navarra, que gasta Catalunya, que gasten moltíssimes autonomies en quant a utilització del PIB per a educació. Després, que vostè diu que la Generalitat fa un gran esforç, bueno, si jo no dic que no fa ningú esforç, l'esforç és que la primera cosa que ha fet ha sigut, mire, retallar, bonos de bono llibres, retall, bonos de beques, retall. Bonos d'ajudes econòmiques, retall. Preguntes menjadors escolars a qualsevol centre públic a veure quina ha sigut la caiguda. Al voltant d'un 25% han caigut les ajudes a menjadors escolars. O sigui, això no és caiguda. I després resulta que ha dit, d'una banda, que li pareix mal que jo diga que té una política ràpida el nostre conseller d'Educació, però al mateix temps després abans li dic que no, la culpa no tenia, que la culpa la tenia la gestió del govern central. Que jo sàpiga, els decrets curriculars, d'això conec una miqueta, el decret curricular, el primer grau de concreció el fa l'Estat, el segon grau de concreció el fa l'autonomia i després ja passa a claustre de centre. De tres graus de concreció, el primer el marca l'Estat i després hi dona autonomia per a que les autonomies que tenen gestió completa, en aquest cas educativa, facin les seues polítiques educatives. El senyor conseller d'Educació, vostè me perdonarà, si no és erràtic, aquest estiu, a l'hora de tancar el curs escolar, se li ocorre la brillant idea de ficar-nos com a optativa xinès per als alumnes de tercer i quart de l'ESO. Però a punt, a punt, a punt de tancar-se, home, mire si va ser a punt, que ja se li han fet les reunions de tutoria d'alumnes de sisè de primària que ara ve repassada per primer de l'ESO, que no se'ls pugui dir als pares de la nova genialitat que havia tingut el senyor Fontdemora, que me pareix molt bé que se vulgui estudiar xinès, com tampoc li dic que n'hi ha censats aproximadament 13.000 habitants xinesos o de nacionalitat xinesa o se vulgui dir, i s'han gastat, que no sé el que valdrà perquè no m'he preocupat ni tampoc de ningú interès, en fer 5.000 diccionaris. I sí, a diccionari per a cada dos xinesos, aproximadament. Les polítiques educatives tenen una cosa molt clara. Hem d'atendre els nostres alumnes. I vostè ha dit que dubta i que si se'n van dir que si la pau social i que si no sé què. Vostè m'explicarà si en les aules de desdoble dels instituts on fa falta dos professors per atendre laboratoris, per atendre tallers, si en comptes de tenir dos professors no tenen un i tenen que xupar-se una ràtio de 30 alumnes, quan no, com m'ha passat a mi. Jo és que per experiència li puc dir moltes coses perquè jo les estic patint com a mestre. Jo he tingut increments de ràtio en el meu col·legi on he de tindre una ràtio de 25 alumnes per aula i n'hi tinc 28. Això només que té un nom. Si no caben, doncs els eixamplem perquè no podem gastar més. Avui la premsa que n'hi ha un i és el d'Abastos que té suspès un programa del cicle formatiu de grau superior d'informàtica perquè la conselleria diu que no té ni un duro per a pagar el mestre.
Si això no és incidir en la rentabilitat social, en la formació per a que els alumnes després puguen tindre una eixida professional, doncs vostè me dirà què és això. Mire, 1.200 mestres menys tenim. I curiosament, i després li donaré dades de Montcada, curiosament, degut al baby boom dels anys 2000 i poc, perdó, 2.900 i poc, estan arribant ara el creixement a l'AFP i a la secundària obligatòria, quan abans havia estat en primària, ara està passant a secundària. Gràcies.